Bé, bon dia. Ja em direu, companys, companyes, de premsa, si esteu... Molt bé, doncs, molt bon dia. Gràcies per assistir a aquesta convocatòria de premsa, especialment als companys i companyes de premsa que heu vingut físicament i aquells que ho esteu seguint en streaming. Amb aquesta roda de premsa que dona feliçment continuïtat a la que vam fer ara farà dues setmanes, quan vaig anunciar que obríem una nova etapa. En aquell moment vaig dir que em disposava a fer servir el meu temps, el meu esforç, la meva il·lusió, la meva energia en construir una alternativa, un projecte de futur que obrís una nova etapa a la ciutat de Barcelona pels propers anys. I això és el que he fet i avui doncs, comencem a veure els fruits i les conseqüències d'aquesta decisió que vam prendre, com us deia, fa dues setmanes. Una nova etapa en la qual m'he volgut centrar i ens centraré, i ho anireu veient, en cos i ànima a construir la millor candidatura i el millor projecte de futur per una nova etapa a Barcelona que vull liderar com a alcalde si tinc la confiança majoritària. Aquests han estat dies molt intensos, han estat dies de molta feina, de converses amb molta gent, hem seguit explicant les nostres propostes en moltes trobades veïnals, en molts sectors de la ciutat i també en moltes personalitats de la ciutat. I per això avui, i fruit d'aquestes converses, estic molt honorat, molt orgullós i molt feliç de poder presentar avui la decisió de sumar Lluís Rabell a la candidatura del PSC a les properes eleccions municipals de Barcelona el 28 de maig. Amb el Lluís Rabell ens uneix una relació política i personal també des de fa molts anys, més de 12, ja des dels temps en què ell era president de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona i jo era un candidat de primàries en aquell moment i feia, diguem-ne, converses llargues amb molta gent que coneixia en profunditat la ciutat i que se l'estimava com me l'estimo jo. Això és el que ens uneix al Lluís i a mi en primera instància i per això ell també ha decidit, després ho explicarà, sumar-se al projecte que vull encapçalar per obrir aquesta nova etapa a Barcelona. He dit i he repetit els darrers dies que la nostra orientació, que les nostres propostes, que la nostra candidatura serà una candidatura, una proposta, un govern, un alcalde progressista, d'orientació progressista. I la incorporació del Lluís Rabell neix amb la voluntat de sumar al nostre equip persones amb experiència, persones que coneixen i estimen Barcelona, que entenen la seva complexitat, que representen la seva pluralitat, la seva diversitat, que tots i totes els ciutadans i ciutadanes de Barcelona compartim i del qual estem tan orgullosos i orgulloses. Com sabeu, el Lluís Rabell té una dilatada trajectòria social, política, associativa, vinculada a Barcelona, política perquè va ser en el seu moment candidat a les eleccions al Parlament per una candidatura d'Esquerres, Catalunya Sí es Pot, i des del punt de vista associatiu, pel seu compromís amb una entitat com és Federalistes d'Esquerres, a la qual fins avui mateix doncs, tenia un àmbit de representació molt important, i evidentment amb la seva trajectòria associativa a la ciutat de Barcelona en el moviment veïnal. Avui en Lluís Rabell ha acceptat, ha dit sí a la proposta que li he fet de sumar-se a la nostra candidatura i de fer aquest pas tan important i que tant valorem jo com a candidat i també els meus companys i companyes
de candidatura i de partit, avui representats pel secretari d'Organització Carlos Prieto, pel primer secretari Ferran Pedret i per la Laia Bonet, actual presidenta del grup municipal, que representen aquest entusiasme que avui s'està vivint a les files del nostre partit i del nostre grup per aquest anunci i aquesta decisió del Lluís de sumar-se al nostre projecte. Us deia que amb el Lluís ens uneix l'estima, el treball i el compromís per Barcelona. I també una manera d'entendre la política basada en la voluntat d'entesa, de servei públic i de governar en favor de la majoria social i especialment de les famílies treballadores i de la classe mitja de la ciutat. És, per tant, el Lluís una mostra clara del govern que vull encapçalar a partir del 28 de maig de la seva orientació progressista. Jo soc dels que entén, com el Lluís, que Barcelona és un projecte col·lectiu, és un pacte, forma part de l'aposta que fan ciutadans i ciutadanes per conviure amb una ciutat plural, una ciutat que és un mosaic de veus diferents que també han de tenir el seu reflex en el govern municipal del futur, de la nova etapa que volem començar a partir del 28 de maig. Amb el Lluís Rabell recuperem i reivindiquem la millor herència de la Barcelona lluitadora, de la Barcelona reivindicativa, de la Barcelona associativa, de la Barcelona dels barris, la que ha fet que avui la nostra ciutat sigui el que és, de la defensa dels seus interessos, de les seves realitats i de les seves necessitats i també de tenir a la institució de l'Ajuntament i al govern municipal el reflex i la resposta a les necessitats que avui també i de cara al futur tindran els barris de la ciutat. En Lluís Rabell coneix molt bé el Raval, perquè hi va néixer, i va passar, a més, la seva infància i la seva joventut, i també coneix l'Eixample, perquè ara hi viu des de la seva tornada de França, on va contribuir al seu progrés amb la seva militància associativa, doncs en aquest cas a l'Esquerra de l'Eixample, a l'Associació de Veïns, i després com a president de la FAB. El Lluís és el millor exemple d'aquesta Barcelona dels barris, de la Barcelona participativa i reivindicativa que vull implicar i que vull comprometre en el futur govern municipal que ha d'obrir la nova etapa que defenso i que propugno. I que ho fa, molts el coneixeu, no cal presentar-lo, amb tanta passió com seny, amb tanta convicció com sentit comú, que és justament l'equilibri bo per fer que les polítiques de transformació que ha de fer un govern d'esquerres faci possible a la nostra ciutat, com s'ha fet durant tants anys amb alcaldies socialistes a la nostra ciutat. Respecte a la coherència també de Lluís, com la que va demostrar durant els fets de setembre del 2017, on es va resistir en uns moments molt crítics en el Parlament de Catalunya, amb arguments i amb diàleg, mantenint la seva coherència federalista, que jo tant i el meu equip tant reconeixem i apreciem, rebutjant en el que en aquell moment ja es veia com les nefastes conseqüències del procés independentista en el nostre país i a les nostres institucions. Per cert, de forma ben diferent de com ho van fer altres sectors de les esquerres. Per tot plegat, sumem a Lluís Rabell i li he proposat, en concret, si tinc la confiança majoritària dels ciutadans i ciutadanes de Barcelona, el proper tinent d'alcaldia de Pla de Barris i Participació Ciutadana del proper govern municipal, si tenim, com he dit, la confiança majoritària de la ciutat. Participació perquè hem de recuperar les vies de diàleg estable, de construcció de consensos, de fer que la ciutat avanci amb àmplies majories sobre els projectes que siguin d'interès i que proposarem durant aquestes setmanes de campanya, sempre des de l'intercanvi d'idees, sempre en respecte a la pluralitat, mai des de la imposició i el dogmatisme. Perquè el futur de Barcelona s'escriu a partir del diàleg, del pacte i del consens i perquè tothom, sense excepció, s'ha de sentir representat en el futur govern de la ciutat, en el futur Ajuntament de Barcelona.
El futur són els barris i per això tenim un instrument molt poderós i amb molt potencial com és el Pla de Barris, que neix, després ho explicarà la Lluís, de la tradició dels governs progressistes. I jo en el meu mandat vull donar una prioritat molt rellevant a la política d'inversions en els barris de la ciutat. I per això el Pla de Barris tindrà no només un responsable polític directe, un regidor, sinó que tindrà un tinent d'alcalde. Perquè justament la prioritat en descentralitzar les inversions, en mantenir la cohesió social, ha de ser una prioritat d'un govern progressista. I no només això, el meu compromís també serà doblar el pressupost que actualment es destina a l'Ajuntament, que són en l'entorn d'uns 150 milions d'euros per mandat, a 300 milions d'euros per possibilitar la transformació en microurbanisme, en polítiques de cohesió social, en polítiques comunitàries que facin més resilients a les persones que viuen als barris més vulnerables de la ciutat i alhora mantinguin els mínims, diguem-ne, de cohesió social i dignitat que una ciutat que ha de ser pròspera i que ha de millorar en el futur, estic convençut, tingui la capacitat de redistribuir la riquesa que genera amb equitat i amb justícia social. Jo espero tenir l'oportunitat de demostrar que es pot superar la vella política de la confrontació per la confrontació entre uns i d'altres. Aquesta nova etapa que volem obrir tindrà un govern, per tant, de progrés per una Barcelona de futur basada en el diàleg i en el treball compartit. És el moment de superar els 12 anys de desencís de la nostra ciutat sota els lideratges pitjor valorats de la història de Barcelona i iniciar una nova etapa. Units, estic convençut que construirem doncs, la Barcelona que volem, la Barcelona del futur, sense haver de tornar a les fórmules del passat, a les quals alguns ens volen tornar. El PSC és el partit que ha transformat més aquesta ciutat des d'una òptica progressista i ho continuarà fent en aquesta nova etapa. El PSC és el partit central de Catalunya i és un partit centrat a Barcelona. La nostra veritable vocació és la ciutat, servir la ciutat, protegir la ciutat, defensar la ciutat i Barcelona és el que en definitiva ens uneix a Lluís Rabell i és la motivació fonamental que ens ha portat a prendre aquesta decisió. I ningú millor que el propi Lluís per explicar doncs les seves motivacions i les seves propostes ja com a membre del nostre equip. I et vull agrair de nou, Lluís, per mi és un honor, ho dic molt honestament, que hagis acceptat unir-te i sumar-te a la nostra proposta, al nostre projecte. Em fa molta il·lusió des del punt de vista personal, per començar, per l'amistat que tenim fa anys, però també molt especialment, i jo crec que puc parlar en nom de tots els companys i les companyes, per haver-nos fet l'honor de sumar-te al nostre projecte. Moltes gràcies. Molt bon dia a totes i a tots, i gràcies, Jaume, per aquestes paraules potser excessivament afalagadores, però la veritat és que l'honor és meu, perquè no és qualsevol cosa rebre una proposta, un oferiment, una invitació de la part d'una formació política de la tradició, el pes històric en la ciutat de Barcelona i a Catalunya del PSC. Per tant, qui està honorat sóc jo, sincerament. I dir amb això que ha estat una proposta realment de recent, perquè és veritat que l'amistat i el coneixement és llarg amb en Jaume, però la proposta de tornar a la carretera ha estat recent i la resposta ha hagut de ser també recent i ha estat positiva per diferents raons que, si em permeteu, ho explicaré breument. Avui, aquest matí, quan sortia la notícia de la meva adhesió a aquesta candidatura, alguns vells amics deien «t'hauràs d'explicar molt bé». Intentaré fer-ho. Intentaré explicar-me com cal. Les raons són, en realitat, molt senzilles. Tothom coneix la meva trajectòria política, tothom coneix les meves opinions, la tradició i la cultura de la qual, de l'esquerra, de la qual formo part. I aquesta tradició és una tradició, una cultura, la meva, en què ens agrada sempre anomenar les coses pel seu nom.
Jo crec que és la manera més honesta sempre d'adreçar-se a la gent. I crec que en aquests moments el que convé a la ciutat de Barcelona en l'actual cruïlla històrica en la que es troba és justament la proposta d'un govern socialdemòcrata, progressista, d'esquerres, com el que dibuixa el projecte de Jaume Collboni en aquest moment. Per diverses raons, i això, aquestes són les raons que m'han dut a dir si quiero a la proposta d'en Jaume. I és, la primera és prendre consciència de la transcendència del moment que està vivint la ciutat, que té a veure no només amb la seva pròpia història, amb el seu propi desenvolupament, sinó amb el context al qual no pot escapar. Barcelona és una ciutat, abans ho esmentava el Jaume presentant-ho, presentant la candidatura, una ciutat que ha estat, que porta la petja històrica de les reivindicacions i la lluita dels moviments veïnals i democràtics que van jugar un paper capdalt en la conquesta de les llibertats i en la transformació d'aquesta ciutat. I és una ciutat que també porta la petja i l'heretatge d'aquells governs democràtics que van saber entomar aquestes demandes socials, aquestes demandes reivindicatives i que li van donar forma. Aquesta ciutat, però, ha tingut grans transformacions en el sentit de l'equitat, de la justícia, del desenvolupament dels barris durant molts anys, però també ha patit els impactes de la globalització neoliberal i ha patit grans transformacions i efectes adversos d'aquesta globalització, que avui arriben a un moment crític. Els anys aquells del que s'anomenava la globalització feliç han acabat i ara anem cap a una redefinició del panorama mundial, en el qual una ciutat com Barcelona, que no ho oblidem en cap moment, és el cor palpitant d'una potent regió metropolitana, ha de saber situar-se en aquest context perquè hi va el seu futur, en saber trobar el seu lloc en les noves corrents que defineixen l'economia mundial i la necessitat d'adaptar-se a reptes com el canvi climàtic, a reptes com la transició energètica que això comporta, a reptes com la necessitat d'una reindustrialització, perquè les cadenes de valor que hem conegut durant l'època de la globalització s'estan trencant, hi ha una dinàmica de retorn a la producció localitzada, etcètera, etcètera. En aquest terreny, la ciutat s'ha de saber situar. I aquests reptes, que són extremadament complexos, extremadament difícils, necessiten sustentar-se sobre quelcom que jo crec que és identificatiu de les tradicions dels governs progressistes i de les forces d'esquerres d'aquesta ciutat, que és la cohesió social. Els canvis que ha d'afrontar Barcelona són impensables sense teixir, per dir-ho d'alguna manera, un nou contracte social a la ciutat. Mireu, és cert que durant els últims anys, malgrat després dels impactes que hem tingut amb la crisi del 2008, les polítiques d'austeritat que han desgavellat i que han deteriorat profundament l'estat del benestar, etc., hem tingut tot un seguit d'actuacions governamentals, en el cas del govern progressista dels últims anys, el propi govern municipal de Barcelona en el qual participaven els companys del PSC, que han intentat i que han treballat per apaivagar les diferències socials, les distàncies que s'anaven generant i les fractures que s'anaven generant a la ciutat de Barcelona. Totes aquestes polítiques han estat positives i han apaivagat i contingut, però les tendències de fons que afecten la ciutat i que afecten les nostres societats són enormes, són molt potents. Malgrat tots aquests esforços, tenim encara avui una diferència d'esperança de vida espectacular entre els barris benestants de Barcelona i aquells que acumulen les rendes més baixes. Tenim problemes enormes pel que fa a l'accés a l'habitatge, sobretot per part de la gent jove. Tenim problemes pel que fa a la gent gran i al seu accés, fins i tot als serveis, problemes de solitud i de pobresa amagada en les llars, per part sobretot de dones i dones d'una certa edat. Hem tingut situacions molt característiques. Durant la pandèmia, les afectacions més grans de la pandèmia, els contagis més elevats, es produïen justament en els barris de renda més baixa, justament pel fet de que són barris de gent treballadora que no podia teletreballar, en molts casos, en treballs precaris i en feines exposades i essencials. Vull dir amb tot això que hi ha una urgència i cal entendre aquesta urgència, que és recosir la ciutat, refer la seva tessitura per poder afrontar amb èxit
els desafiaments de la nova etapa que es presenta. Aquesta nova etapa jo crec que necessita un nou lideratge i un nou projecte. Un projecte que alhora sigui prou solvent i prou atestat des del punt de vista de l'experiència que representa i de la tradició que representa, i també prou agosarat en la seva voluntat i ambició transformadora. Abans he parlat d'un tema que jo crec que és essencial i que ha estat decisiu, en el meu cas, per convèncer-me de sumar-me a aquesta candidatura, és aquesta idea de donar una centralitat fonamental a les polítiques públiques de Barcelona des de l'òptica dels barris. Des de l'òptica dels barris. El Pla de Barris, molts ho recordareu, va ser un dels heretatges i dels governs tripartits, a l'època dels governs tripartits, que dissortadament només ha tingut continuïtat a la ciutat de Barcelona. Cal dir que la Generalitat se n'ha desentès d'aquestes polítiques, i això jo ho he viscut quan estava al Parlament, que realment això no entrava en el radar de les polítiques de la Generalitat durant molts anys. Hi ha una aposta necessària. Per què? Doncs perquè aquestes afectacions, aquestes desigualtats, tenen un impacte especialment greu en determinades zones de la ciutat. I són necessàries polítiques que vagin a, d'una banda, a compensar aquestes desigualtats, a promoure projectes associatius que permetin al teixit de la ciutat de refer-se i, com es diu, d'empoderar-se, no m'agrada massa aquesta paraula, però vol dir mobilitzar-se, aportar les seves idees, les seves propostes, i al mateix temps que suposin inversions, inversions reals, inversions que permetin urbanisme en el seu aspecte més detallista, més micro, però de vegades arreglar, endreçar una plaça permet obrir un espai de socialització i de treball col·lectiu al barri. De vegades obrir un centre cultural permet aplegar energies i a partir d'allí irradiar. Donar suport a una iniciativa d'emprenedoria de gent del barri pot donar perspectives i ambició. I al mateix temps no només es tracta, com deia en la proposta, de donar una major dotació pressupostària, és a dir, un canvi d'escala en la importància que es dona a la política de barris, sinó al mateix temps donar-li una centralitat política. És necessari, i tenim un problema greu, si una part de la ciutat de Barcelona pensa que viatja en un vagó de segona classe en el tren que volem pilotar. Tenim un problema greu. Tenim un problema greu si, malgrat tot el que ha succeït i malgrat tots els esforços innegables que s'han fet, encara hi ha una part important de la ciutat de Barcelona que s'ha fet despenjada. No ens podem permetre aquest luxe, ni per justícia social ni pel futur de la ciutat. Una ciutat trencada no pot encarar el seu futur. Per tant, l'ambició més important i la motivació i la tasca que entenc se m'encomana en aquest equip de campanya al qual doncs m'incorporo i que ara voldrà dir, sobretot ja en els propers dies, començar a trepitjar carrer, a retrobar-se amb la gent, a parlar amb les entitats, amb les associacions, amb la gent dels barris, perquè es tracta de produir polítiques que responguin a aquestes necessitats, però que tinguin molt en compte el pàlpit real de la gent, dels barris. No es tracta de fer coses i projectes que agradin als tècnics de l'Ajuntament, sinó que responguin a la necessitat i a les exigències i a les demandes de la pròpia ciutadania. Per tant, està bé, jo penso que és una bona idea que s'associï aquesta idea del Pla de Barris, aquesta nova ambició del Pla de Barris, a repensar i a redonar un nou impuls a les polítiques de participació. S'ha parlat, Barcelona té una llarga tradició també de polítiques de participació i des dels primers governs democràtics s'han elaborat, s'han confegit uns dissenys de participació fins i tot complexos, de vegades una mica feixucs i de vegades una mica pesants, fins i tot. Hem de repensar tot això per donar prou agilitat i prou solvència. Necessitem rebre els inputs de la gent i de vegades, si la muntanya no ve a Mahoma, el Mahoma ha de bellugar allò que toca bellugar i anar a parlar amb la gent, anar a trepitjar carrer i a reprendre aquest contacte. Gran part de les dificultats d'accés als serveis socials, als serveis públics, a les prestacions tant municipals com d'altre ordre, tenen a veure de vegades amb la dificultat de connexió entre les administracions públiques i els usuaris. L'altre dia em comentaven que el ministre
Escrivà, està amoïnat, normalment amoïnat, per exemple, perquè una eina interessant, important, de prevenció, de contenció social, com és l'ingrés mínim vital, difícilment arribava a la gent que el necessita. Podríem dir el mateix de la renda garantida de ciutadania. Necessitem, una de les coses que hauria d'afrontar la ciutat i el pla de barris és agilitzar i permetre la connexió de la gent, perquè si no, no pot accedir als drets als quals necessita fruir, i que estan allí. I que de vegades això no es fa efectiu, no depèn només de la quantitat de diners, sinó de la gestió que fem d'aquests diners perquè arribin realment allí on han d'arribar. En resum, es tracta de posar al centre de les polítiques d'un govern progressista la reconquesta, la reactivació dels barris de Barcelona, la seva dignificació i el fet de construir realment una cohesió social, perquè, com deia abans, una ciutat trencada no pot encarar el futur. I en aquest sentit, responc a la pregunta que se'n feia, que alguns amics em feien inicialment, per què aquesta candidatura? Doncs justament perquè, d'una banda, com deia, té una tradició al darrere, una història, el PSC, però al mateix temps perquè en aquest moment històric tan complicat necessitem un tipus de lideratge que encari el futur entenent la complexitat de la ciutat. I complexitat, jo com Jaume també deia abans, al·ludia a la meva participació, a la meva pertinença a la cultura, a la tradició federalista. Federalisme vol dir pacte, diàleg, entesa, vol dir escoltar l'altre, vol dir cooperació, vol dir col·laboració, i una de les coses que haurà de fer l'Ajuntament de Barcelona és lluitar per una col·laboració amb les altres administracions. I una de les coses que haurà de fer un pla de barris és exigir que les altres administracions s'hi posin també, i haurà de fer buscar també complicitats i connivències amb els municipis de l'àrea metropolitana per abordar conjuntament polítiques que afecten a les necessitats del conjunt de la regió metropolitana. I des d'aquest punt de vista és un, diguem-ne, un element important que la proposta aquesta l'encapçali un candidat socialista, que té d'un partit que té una presència reconeguda i consolidada a l'àrea metropolitana de Barcelona, on caldrà teixir moltes complicitats efectives. Barcelona no pot fer polítiques intramuros, ni amb el terreny social ni en cap altre. Doncs aquesta candidatura té aquesta capacitat, té aquesta potencialitat, i al mateix temps té una tradició de diàleg i d'entesa. Jo crec que és important que es fugim de les simplificacions. La política dels últims anys, en general, ha patit massa de les polaritzacions i de les simplificacions. La realitat és complexa i transformar-la demana polítiques fines, polítiques concretes, i demana entesa, diàleg, pacte i negociació. I una tradició que representi això és la més adient en aquests moments i durant tota una etapa. Jo penso que durant tota una etapa hem de pensar que la societat, no només Barcelona, però Barcelona com cor de la societat catalana, ha passat una dècada d'estrès extraordinari. D'estrès extraordinari. Ens hem ocupat de moltes coses que han trasbalsat la vida de la gent i que han deixat enrere, o que han menys tingut, problemàtiques quotidianes i allò que el professor Anton Costas diu el gobierno de les coses. No? Ara ens toca fer això, gobierno de les coses, seriosament, amb ambició, amb consciència de la gravetat del moment, perquè aquests canvis que s'estan produint a nivell mundial i que afectaran i que arrossegaran una ciutat mediterrània i de projecció mundial com és Barcelona, aquests canvis ens poden procurar possibilitats de prosperitat i de cohesió social si els entomem bé, però poden suposar també, si retrocedim i si no tenim el coratge d'abraçar aquesta complexitat i de fer les polítiques adients, poden suposar, doncs, això, una aturada en el desenvolupament de la ciutat i una decadència i un declivi. I això no ens ho podem permetre. És aquest el repte. Jo crec que una candidatura progressista d'aquestes característiques reuneix els elements necessaris per respondre a aquesta situació històrica, per mobilitzar i per federar, permeteu-me que empri un cop més aquesta expressió, les voluntats i els talents de la ciutat, que hi són, per donar a la ciutat una il·lusió i una ambició. Jo recordo, puc dir, si em permeteu, la nota personal, la meva companya és francesa,
i va venir a viure a Barcelona doncs, a finals dels anys 80, i sempre em deia, i deia, i comentava sempre amb la seva família, fins a aquell punt estava sorpresa d'arribar a una ciutat de la qual la gent estava orgullosa. Orgullosa, que te l'ensenyaven i que te l'explicaven, i que això i que aquest pàlpit el sentia amb una veïna com amb gent de, intel·lectual o gent de l'associació de veïns. Hi havia un sentiment, és veritat, un moment, va haver un moment molt especial, el que va precedir els Jocs Olímpics, en què hi havia aquesta il·lusió, però aquest sentiment de pertinença. És veritat que no es tracta d'ara d'inventar-se artificiosament esdeveniments, perquè no es tracta d'això, però sí que tenim una cruïlla històrica que representa una nova etapa i exigeix una nova governança per la ciutat, que miri cap al futur. I que encari aquesta complexitat, sabent les possibilitats i els riscos que hi ha, amb responsabilitat, amb serenitat, tocant de peus a terra, però amb un compromís alhora, amb un compromís social claríssim i indefugible. Jo crec que aquesta és l'aposta que es fa, i aquesta és l'aposta que m'ha convençut. I per això doncs, em sento molt honorat de llançar-me en aquesta aventura, i espero i desitjo que d'aquí uns mesos puguem celebrar que el Jaume Collboni sigui el nou alcalde de Barcelona. Espero que si fem allò que hem de fer, les coses sortiran bé. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs després d'aquesta lliçó magistral, plena de saviesa, d'experiència i de sentit comú i de compromís que ha fet el Lluís, jo crec que la seva intervenció ja explica bastant per si mateixa quins han estat els motius pels quals li he fet aquesta proposta de sumar-se al nostre projecte, a la nostra candidatura. Si teniu preguntes, aclariments, tant al Lluís com a mi, doncs a la vostra disposició. Hola, bon dia. Pel senyor Collboni voldria demanar si el senyor Rabell ja té un número a la seva candidatura o encara no, i si amb aquest moviment intenta captar votants de l'òrbita dels comuns, ho dic pel passat polític que va tenir el senyor Rabell. I al senyor Rabell li volia demanar si ens pot fer una valoració, ara demanava que cal un nou lideratge, com valora aquests 8 anys d'Ada Colau? Molt bé, efectivament la meva proposta, que el Lluís ha acceptat, és sumar-se a la candidatura, fer-ho amb una missió concreta, que és la d'impulsar el pla de barris, el nou pla de barris per la ciutat de Barcelona. Jo sempre parlo de l'ambició que ha de recuperar Barcelona. I moltes vegades aquesta ambició s'associa amb tenir grans esdeveniments internacionals, per exemple, no? O esportius, que també. L'ambició per què vull per Barcelona també és una ambició de caràcter social. Hem de ser més ambiciosos pel que fa a la lluita contra les desigualtats, les antigues i les noves, que ara explicava el Lluís, fruit del procés de no sé si de globalització o de desglobalització que s'està produint en aquests moments. I això passa a la ciutat, i això ha de tenir respostes a les polítiques locals, i tenim l'instrument que és el Pla de Barris. La centralitat d'aquesta política és la que expressa el candidat ja. Espero que les properes setmanes, quan es confirmin tots els processos interns que s'han de fer, que ara explicaré, expressa la centralitat de les polítiques socials als barris del que serà, si tinc la confiança majoritària, el meu nou govern per la ciutat. Ho fem perquè es doble el pressupost, ho fem perquè donem rang de tinent d'alcalde a la persona que ho encapçalarà, i ho faig amb la persona que crec que és la més adient i adequada per fer-ho a la ciutat. Per això, Lluís Rabell. Jo sé que es faran 1000 lectures, com és normal, i 1000 interpretacions polítiques, com és normal. La persona més adient, que més coneix la ciutat, que té el sentiment, diguem-ne, de pertinença i l'orgull de ciutat, però també l'experiència, el recorregut, el coneixement i el sentit comú que cal per fer polítiques de transformació que caldran fer a la ciutat els propers anys, es diu Lluís Rabell. I evidentment que la seva trajectòria associativa i política està presa en consideració i està valorada, si no, no li hagués fet la proposta. No? Però ho he fet perquè considero que és la persona més adequada. Jo vull fer el govern de les millors persones que estiguin en disposició de treballar per la ciutat.
Lluís Rabell és la millor persona que pot fer, impulsar, liderar, connectar amb sectors de la ciutat per desenvolupar una nova etapa també en l'àmbit del Pla de Barris. I per això li he proposat i acceptat. Pel que fa a la posició a les candidatures, aquest és un procés que encara no ha començat i, per tant, en la mesura que es vagi desenvolupant les properes setmanes els processos interns dins del meu partit, doncs s'haurà de concretar quina és la posició. Evidentment, tindrà una posició més que garantida de sortida, això és obvi. No? Les perspectives del nostre partit i de la meva candidatura són de creixement en totes les enquestes. En quasi totes les enquestes estem a dalt de tot, o en primera o en segona posició, i per tant és obvi que tenim la possibilitat de sumar a la nostra proposta, al nostre projecte, més persones que, insisteixi, siguin les millors disponibles, les que estiguin disposades a comprometre's en el nostre projecte i per la ciutat de Barcelona. Lluís? Sí. Em preguntava el company sobre el balanç dels governs d'Ada Colau. Jo el resumiria així, el meu balanç dels governs d'Ada Colau és la proposta de la candidatura de Jaume Collboni per liderar l'Ajuntament de Barcelona. Aquest és el meu balanç. El balanç d'unes legislatures és sempre una proposta. I la proposta adient és aquesta. No, jo crec que, no pensis que intento fugir d'estudis, però aquesta és la real. El real balanç és aquest, perquè els governs d'Ada Colau han complert un cert paper en una etapa determinada. Ada Colau va recollir en un moment determinat, el 2015, i això ho vaig viure personalment i molt directament, la revolta i la crítica dels barris de Barcelona després de la gestió del govern anterior de Trias. I després, el 2019, d'alguna manera va permetre que el govern de la ciutat no caigués en mans d'una proposta d'una força independentista que hagués pogut fer de la ciutat de Barcelona de la plataforma d'una agitació que estava a punt d'esclatar en els mesos següents. Bé, però això pertany al passat. Això pertany al passat i més enllà de les valoracions que es puguin fer, baixant el detall de fins on s'ha arribat o què s'ha aconseguit, en totes aquestes etapes jo crec que hi ha un element a destacar que no caldria oblidar quan es parla d'això, és la responsabilitat en tot aquest període del PSC com partit que ha permès la governança de la ciutat, que ha portat també experiència i serenitat en la governança de Barcelona i que en l'actual tessitura representa, jo crec, el futur. El futur, la seva proposta, és la que representa el futur. Per tant, quan em pregunten a mi un balanç del passat, sempre el balanç del passat, en la meva cultura de tradició d'esquerres, el balanç del passat és sempre què fem per demà. Hola, sí, bon dia. M'agradaria preguntar-li si el fitxatge de Rabell també es fa per potenciar el missatge que hem sentit per part del PSOE, que el procés independentista ja s'ha acabat. Jo crec que tornaré a dir el que he dit. La proposta de Lluís Rabell és la més adequada per garantir les polítiques de cohesió social a la ciutat de Barcelona a través d'un instrument com és el Pla de Barris, doblant el pressupost, donant-li jerarquia i capacitat dins del govern municipal del futur, si tinc la confiança majoritària per ser el nou alcalde, i aquesta és la motivació principal. I he dit que jo respecto i admiro la trajectòria associativa, política del senyor Rabell i admiro també la coherència, la fermesa i alguna cosa més contundent que va tenir moments molt complicats en aquest país. I quan alguns sectors de les esquerres els hi tremolaven les cames, els sectors diguem-ne federalistes amb coherència doncs deien aquest no és el camí, el camí ha de ser coherents amb el que representem i això el senyor Rabell i algun altre nom il·lustre de l'esquerra a Catalunya també ho va fer. Però insisteixo, la motivació jo no entraré amb les lògiques que no responen al que estrictament estem presentant avui, que té a veure amb quina és la persona, la millor persona, el més adequat, el que pot connectar millor amb molts sectors de la ciutat, qui coneix la ciutat i qui té l'experiència i el sentit comú per desenvolupar aquestes polítiques, que és el Pla de Barris, arribant als 300 milions d'euros i garantir les polítiques de cohesió social a la nostra ciutat en el futur. Més
Vols dir alguna cosa? Sí, no, només una pregunta, una qüestió sobre això, perquè de l'independentisme. No, jo crec que el que m'ha seduït, si em permeteu aquesta expressió, en la proposta de Jaume Collboni, és que és una proposta en positiu. No és una proposta per passar comptes ni ajustar comptes amb ningú. Jo sóc dels que, tothom coneix les meves opinions i la meva trajectòria, per tant no es tracta aquí d'explicar-nos històries entre nosaltres, però sóc dels que m'he felicitat molt sincerament de que fa uns dies s'arribés a un pacte pressupostari a Catalunya, per moltes raons, però entre altres raons perquè per fi s'establia un primer pont de diàleg que pot obrir les portes a un retrobament i a un debat democràtic entre catalans sobre el futur del país, sense anatemes i sense enfrontaments. Jo crec que la proposta de fer una política de ciutat com la que s'està fent contribueix a fer que Barcelona pesi i contribueixi a aquest asserenament de Catalunya que tant necessita la societat. Això no farà desaparèixer. Jo no sóc dels que demonitzo ni llenço anatemes sobre cap opció política legítima democràtica. El que sí que hem de fer és poder-les discutir serenament i posant cada cosa al seu lloc. Jo crec que el fet que hi hagi un govern a Barcelona que se centri en la ciutat, en la seva construcció, en la seva cohesió social, permetrà que el clima polític a tot Catalunya millori. I aquesta serà és la contribució que hauria de fer la ciutat de Barcelona. Bon dia, jo tindria dues preguntes. Una també pel candidat Collboni, que la primera és la seva tercera candidatura a fer les municipals a Barcelona i a aspirar a l'alcaldia. Considera que el senyor Rabell és el candidat de la banda més progressista que ha tingut mai en una candidatura? L'ubicaria en aquesta línia, potser? D'altra banda, també volia demanar-li a Lluís Rabell si vostè va ser especialment crític amb les polítiques de Convergència i Unió quan també va presentar candidatura al Parlament. Ara que anem cap a una política en què ja no hi ha aquestes majories als ajuntaments i és possible, molt probable, haver d'arribar a pactes per governar, se sentiria còmode i es veuríem en Lluís Rabell, creu que té cabuda en un possible govern en coalició amb Trias? Bé, pel que fa al grau de progressisme o de... No hi ha una forma de mesurar-ho, no? Jo crec que seria bastant injust dir qui és més o menys progressista, més o menys conservador, més o menys nacionalista. És igual, això són moltes fórmules de mesurar-ho. Jo crec que les persones que la seva trajectòria parlen per si mateixes. Més enllà de dels discursos, de les paraules, en fi, de la retòrica, estan els fets. I a la biografia personal i política d'una persona que s'incorpora a una candidatura està l'explicació. I jo crec que tots els ciutadans d'aquesta ciutat tenen la capacitat i el sentit comú i la capacitat de valoració per entendre i valorar quina és la votació que pot fer Lluís Rabell sumant-se a la nostra candidatura i formant part del meu projecte de futur per Barcelona. Hi ha hagut i hi haurà tanta diversitat i tanta pluralitat a la meva candidatura com plural i diversa és la nostra opció política en aquesta ciutat que es diu Barcelona, que és una opció progressista, perquè jo vull ser un alcalde progressista, seré un alcalde progressista si tinc la confiança majoritària, faré un govern progressista i desenvoluparem polítiques progressistes. Les aritmètiques sobre acords, pactes postelectorals, això al qual tots som molt aficionats, doncs està molt bé, en terreny de la lucubració, però jo crec que quan un fa un pas i una declaració d'intencions com la que vull fer, com avui hem fet tant el senyor Rabell com jo mateix, expressa molt clarament quina és l'orientació que volem donar a la nostra candidatura i al nostre govern en el futur de Barcelona. Jo he dit que nosaltres no pactarem amb extremistes i també he dit que ojo en posar línies vermelles perquè les carrega el diable. No fa tant, en el PSC, abans de l'acord de pressupostos, algú ens havia posat una línia vermella, que semblava que faria impossible pactar el pressupost amb Esquerra Republicana. I ara tothom aplaudeix el gest de generositat, de responsabilitat i de trencar la dinàmica de blocs. Per tant, no sentiran ni a mi ni a cap membre de la meva candidatura fer elucubracions i especulacions sobre pactes més enllà de l'orientació progressista que tindrà la nostra proposta i més enllà d'excloure, perquè
és obvi, no cal que digui sigles, nosaltres, per la nostra tradició, el nostre recorregut, no farem. És veritat també que el PSC és un partit central avui a Catalunya, amb capacitat de diàleg i acord, i és un partit que estarà centrat en Barcelona i, per tant, els acords que es puguin produir eventualment, un cop sapiguem els resultats, que no és una dada menor, doncs tindran a veure amb la ciutat, amb els projectes de la ciutat, amb els interessos de la ciutat, i per tant serà en clau Barcelona. Lluís. Sí, sobre això. Hi havia un clàssic del marxisme, que no citaré per no esvarar el personal, que deia que mentre no s'inventi el sinceròmetre, és a dir, una màquina per mesurar la sinceritat, és convenient fer cas dels fets. I els fets són probatoris. Els que estem aquí tenim una història i una trajectòria. No hem vingut avui a la política. En relació amb el que, amb el, si el nostre passat parla per nosaltres, doncs jo crec que és una resposta més ferma que qualsevol especulació. Però, a més, la proposta, i per què m'he apuntat aquesta proposta, és perquè jo crec que el Jaume Collboni pot ser l'alcalde de Barcelona i pot compondre i concitar una majoria per governar Barcelona. Jo no tinc cap por d'anar-me'n a dormir un dia i de despertar-me el dia següent tenint al costat del llit algú que no esperava. No tinc aquesta... Tinc la tranquil·litat absoluta des d'aquest punt de vista de que aquesta és una candidatura progressista, de cultura, de tradició progressista i d'ambició transformadora per la ciutat. I des d'aquest punt de vista, realment, us ben asseguro que jo entenc que sempre a nivell de buscar el titular, el periodisme es preguntin coses i es vulgui construir o especular sobre escenaris possibles. Però aquesta discussió és que us ben asseguro que no tindrà ni un lloc, ni un moment en el debat amb la gent que hem començat a parlar de la campanya, perquè ens tocarà anar a pencar en altres coses més serioses que aquesta. De debò que no és així. I de debò jo estic convençut i amb tota tranquil·litat de que m'afegeixo a una candidatura clarament compromesa amb el progrés de la ciutat i amb la tradició d'esquerres d'aquesta ciutat. Jo només tenia una pregunta pel Lluís Rebell, pel senyor Rebell. Comentàveu que aquesta candidatura o aquest fitxatge no té res a veure, no busca competir amb els comuns. No sé si vostè s'ha posat en contacte amb l'alcaldessa o amb el partit del qual va representar el Parlament per comunicar-los que a partir d'ara faria campanya pel PSC i si ha obtingut alguna resposta. Gràcies. Abans, ara li passo la paraula a Lluís perquè respongui. Evidentment, això és una diguem-ne precampanya electoral, òbviament. Jo fa dues setmanes vaig prendre una decisió, que era apartar-me, renunciar als meus càrrecs dins de la coalició, perquè amb aquelles propostes que féssim, tant des del punt de vista de continguts programàtics, d'objectius, de polítiques concretes que haurà de fer la ciutat i que jo proposaré a la meva candidatura, també dels anuncis que es puguin produir eventualment sobre incorporacions o suma a la nostra candidatura, diguem-ne, alteressin al mínim el funcionament de la coalició i del govern municipal. Tant és així que divendres mateix va haver-hi un acord sobre el pla d'usos de l'Eixample, cosa que, per cert, vull celebrar. Crec que es va trobar una solució equilibrada per mantenir l'activitat comercial i econòmica al conjunt de l'Eixample i ser restrictius a les zones més tensionades des del punt de vista de la convivència veïnal, etc. És a dir, funciona el govern municipal i nosaltres estem fent les passes per construir la nostra alternativa, el nostre projecte de futur. I això no està necessàriament connectat amb cap altra cosa més, i és des d'aquesta llibertat i alhora responsabilitat perquè l'Ajuntament funcioni, i llibertat per fer propostes com la que avui faig, que li he demanat al Lluís Rebell que s'assumi a la nostra candidatura. Lluís? No, per respondre a la vostra pregunta, no hi ha hagut cap contacte ni cap
discussió amb ningú més que amb les persones que m'han fet aquesta proposta. I que, com bé s'ha explicat al principi, no és allò de que et vingui et truqui a la porta algú que no coneixes. És a persones, tant en Jaume Collboni com en Laia Bonet, com altres companys del PSC, són alguns vells còmplices de moltes mogudes, i amb Ferran Pedret ens hem trobat múltiples manifestacions des de fa molts anys, i vull dir que, clar, quan et ve a parlar gent que forma part del teu entorn, de les teves vivències militants, no és res de nou. I és amb aquesta gent que hem parlat i que hem arribat a una conclusió. Jo ho he encantat, quan, si, amb tothom que em truqui, amb tots els amics i companys, aquí els hi explicarem més detalls si algú necessita, això mateix que us estic explicant a vosaltres, perquè jo no tinc dos discursos, un públic i un privat, és el mateix. Qui necessiti més detalls els tindrà. Però la raó és més senzilla, de vegades la vida és més senzilla del que a vegades ens volem imaginar. Jo crec que tenen molt èxit actualment les teories conspiratives, però això és més, és realment més planer i més directe. Té a veure amb una proposta de ciutat i amb un projecte de canvi a la ciutat que m'ha seduït, que m'ha interessat i el qual doncs, m'han cregut, jo espero que no de manera temerària, que podria aportar alguna cosa. Doncs aquí estic. És així de senzill. Sí, bon dia. A mi m'agradaria fer una pregunta al senyor Collboni, si us plau. Parlava que el PSC és un partit ara mateix central en la política catalana, que vostè vol fer una candidatura central per parlar de Barcelona. Avui ens ha presentat un candidat més a prop de les esquerres. No sé si durant aquests dilluns que queden de precampanya ens anunciarà algun candidat més cap a la dreta. M'ha agradat això dels dilluns de precampanya. Bueno, sí. Aquest és un camí que va començar fa dues setmanes. Jo vaig dir fa dues setmanes que obríem una nova etapa, que jo l'obria personalment i políticament, renunciar als meus càrrecs públics per dedicar-me al 100% a la construcció d'aquesta nova etapa, tant pel que fa a les idees, als projectes, com a les persones. I en les properes setmanes, això no és una ciència exacta, doncs anirem explicant polítiques, anirem explicant propostes i probablement podem acabar explicant també persones que se sumen, no necessàriament a la candidatura. La meva voluntat és sumar moltes persones al nostre projecte, que poden estar dins o fora del meu partit. El senyor Rabell ha estat i és una persona independent des del punt de vista de la militància orgànica política i també des del punt de vista de la suma de persones que poden aportar a la candidatura i al nostre projecte estan dins o fora de la candidatura. Pot tenir tal o més valor. I efectivament, la meva vocació, la meva intenció és construir les aliances que facin possible la majoria del canvi que nosaltres propugnem per la ciutat i, per tant, evidentment això té noms i cognoms, o tindrà noms i cognoms que ja anirem coneixent els propers dies i setmanes. Però insisteixo, no en termes estrictament de la candidatura, perquè la candidatura també és una cosa molt, molt acotada, sinó de sectors, de personalitats, de xarxes ciutadanes que s'activin en favor d'aquesta nova etapa que volem obrir, que s'activin en favor del canvi a Barcelona. I ja estaríem, no? Aquesta ha sigut la Rita. Moltes gràcies i ens veiem un dilluns d'aquests. Moltes gràcies.